Les aules de natura del Parc del Serral de les Monges acolliran des d'avui i fins al mes de maig l'exposició denominada Vida i Natura al Serral. Aquesta mostra, organitzada conjuntament per l'Ajuntament i el Museu de l'Educació, té com a objectiu difondre els valors naturals del Serral i també de la natura en general. Han reunit aquí un poc per fer aquesta inauguració d'aquesta exposició, juntament amb el Museu de l'Educació, que està ubicat a la nostra ciutat, i el que hem volgut és, dins aquesta sala, aquesta aula de natura, que varen dur a terme amb una inversió d'esplaner, acostar en els nostres nins, en els nostres nins, en els nostres escolars, un poc la nostra història referent a l'educació, i en aquest cas, pues, molt concretament, el que fa tot el tema de natura i plantes. Podem veure diferents llàmines de diferents èpoques, qualcuna d'elles jo les he utilitzat des del lot per estudiar, hi ha qualcunes de més antigues, i com podeu veure, pues, hi ha un treball manual, s'havien de pintar les plantes, els animals, i hem aprofitat també, pues, per fer una mostra de llavors i substrates, per donar a conèixer a aquests nins que avui aprofitant per fer l'inauguració d'aquesta exposició, també que fan un taller de pràctiques, on ara en aquest moment estan recollint d'aquí de fora tota una sèrie de brotets, de mates i de plantes aromàtiques, i el que se tracta és que ells coneguin un poc aquestes plantes, sàpiguen el seu nom, la seva definició i un poc també les seves propietats. Per això, pues, també hem convidat en els presidents pagesos de la nostra ciutat, a fi de que conjuntament, pues, l'idea és involucrar la nostra societat civil, que el Serral de les Monges és un espai públic, és un espai de naturalesa, que volem que la ciutat d'Inca l'aprofiti i molt especialment, pues, que aquest espai sigui centre dinamitzador de l'educació, la cultura i la formació, especialment en temes de natura, de la nostra ciutat. L'inauguració d'aquesta mostra ha comptat amb la visita d'una representació dels alumnes del Col·legi Ponent. Jo soc Andrea, soc del grup de tercer B i hem vingut al Serral de les Monges a veure les plantes que n'hi ha aquí. Què tal, t'agrada? Sí. Què és el que t'agrada més? Pues les vistes, les coses que n'hi ha i tot allò. Ara hem agafat una herba que és aquesta i l'hem volgut agafar perquè ens agrada molt i l'hem ensumat i fa molt bo, no? Olor. I saps quina és aquesta herba? No. Què fareu ara? Pues hem agafat aquesta herba per ensumar-la i a veure quina era. Jo ho he tingut que preguntar. Ara ho preguntarem a la mestra. Hem vengut aquí amb la mestra a mirar les plantes i ara agafaré un tros de camomila i anirem allà de dins a posar-la a dins d'una panera. L'intenció és que tots els centres escolars d'Inca passin per aquesta exposició. A més, s'obre la possibilitat de que escoles d'altres municipis puguin també realitzar visites.